Molt bona tarda, ja som aquí, són 6:45, arrenquem en directe el torn de tarda. Si dimarts érem al pavelló explicant-vos que la Pàtum Infantil ja ha iniciat els seus assajos, avui som a la Llar Santa Maria de Caral perquè ells també preparen aquests dies la seva entranyable Pàtum que se celebrarà el dimarts de Corpus. Tenim aquí els turs i cavallets, per tant els hi donem la senyal i que comenci l'assaig i el torn de tarda. En ple assaig de la Pàtum de la Llar Santa Maria de Caral, arrenquem el torn de tarda d'aquest dijous. Molt bona tarda. A principis de setmana ho vam dir, el repte de la setmana era endinsar-nos a les diferents Pàtums que hi ha a la ciutat de Berga. El dimarts vam ser a la Pàtum Infantil, avui ens endinsarem de ple a la Pàtum de la Llar Santa Maria de Caral. Tot plegat serà en un programa que ens portarà al Berguedà, però també a Osona, al Bages, a l'Anoia i al Solsonès. Els deixem amb un petit resum del que ens espera i de seguida ens hi posem. Sabeu qui és aquest personatge? Si heu pensat en el timbaler del Bruc, heu encertat. I és que aquest cap de setmana el Bruc celebrarà la Festa del Timbaler, on, entre altres coses, es faran tot de recreacions històriques i teatrals de les batalles del Bruc que van passar el 1808. En directe hi serem d'aquí una estona en un dels assajos al torn de tarda. Fer esport no hi entén d'edat, sinó que li demanen al grup de jugadores veteranes que des de fa uns dies entrenen a l'Oàrbic. Qui sap si per fer un equip de competició de cara a la temporada que ve. Els ho demanarem en directe avui al torn de tarda. Els alumnes que comencen a aprendre a tocar el piano a Solsona ara ho poden fer a través de les melodies del mestre Roure. El Ball de l'Àliga, el Ball del Xut i les músiques tradicionals solsonines ara queden recollides en un llibre per aprendre a tocar el piano dedicat als més menuts. Avui al torn de tarda us en mostrem tots els detalls. Recordaran que aquest dimarts vam tancar el programa en directe des del segon assaig de la Pàtum Infantil. I és que ho vam dir, el repte de la setmana era endinsar-nos en les diferents Pàtums que hi ha a la ciutat de Berga. Avui és el torn d'endinsar-nos a la Pàtum de la Llar Santa Maria de Caral. I és que els seus usuaris i usuàries, com veien fa un moment, estan en ple assaig. Tornem-hi en directe, ja hi tenim a l'Eric Calderé. Eric, bona tarda de nou. Encara falten uns dies per la Pàtum, però em sembla que els nervis es comencen a notar. Molt bona tarda, Clara. Doncs sí, falten encara uns dies, però portem 2 anys sense Pàtum i cal repassar, com dèiem, tots els passos de totes les comparses. De fet, ara ho estan fent els turcs i cavallets, que serà la primera de les comparses que ballarà el dimarts de Corpus aquí al pati de l'escola Santa Maria de Caral. I ens acompanya tot un reguitzell de gent que la farà possible. En aquest cas, els protagonistes, els usuaris de l'entitat, que de seguida hi parlarem, però també doncs, amb el suport de tots els monitors, monitores, els professionals de l'entitat que ajuden que tot surti perfectament. Ens acompanya la Sandra i l'Anna. Molt bona tarda. Bona tarda. Tot engegat, això, Anna, ja? Tot engegat. Ja fa una setmaneta que hem arrencat i amb moltes ganes. Quina és l'actitud dels nois i noies, dels usuaris de l'entitat? Sandra, imagino que quan només parlar Pàtum, ulls oberts com taronges i a gaudir. Increïble, increïble. Es nota que fa 2 anys que no ho fem i bueno, ja ho heu pogut observar. Molta alegria, emoció. Bueno, digueu-ho vosaltres, no? Què sentiu? Com han anat aquests assajos? Molt bé, molt bé, molt bé, contents, sí. Amb emoció a punt de fer la Pàtum ja. Nervis? Molts. Dani, i la Carme, el Dani i la Carme ja fa molts anys que salten aquesta Pàtum de la Llar. Quants anys fa que hi sou? Jo estic a la Pàtum des dels 6 anys, vaig fer de cavallet i ara faig de geganter. De geganter, portes aquells gegants que ballem allà darrere. Quin portes, Dani? Porto la geganta nova. I bé, no sé, s'han engreixat aquests 2 anys de pandèmia o no? Es porta bé. Bueno, es porta bé, sí. Es porta bé, sí, sí. I la Carme, què ens balla la Carme? Els nanos nous. Nanos nous. I els nanos nous són els que van amb castanyoles o no? No, eh? Què fan els nanos nous amb les mans? Piquen de mans. A veure com ho fas, això. Aprovat, eh? Aprovat.
I escolta'm una cosa, perquè ens entengui tothom qui ens segueix des del Berguedà, des d'Osona, des del Bages, la Patum de la Llar la fan possible tots els usuaris de l'entitat, persones que pateixen alguna diversitat funcional, i ells són els reis d'aquest dia, del dimarts. Els patumaires els venen a veure, sí. Això s'omple de gent, ens hem d'imaginar tot això ple de gent. Sí, sí, I crec que aquest any n'hi haurà molta. Sí? Sí. I com més gent, més nervis, imagina. I més emoció. Sí? Més emoció. Molt bé, noteu que sou els protagonistes, ja que vosaltres, doncs, possiblement molts dies de Patum a plaça no sou al mig, aquí sí que sou els reis. Doncs sí, doncs sí. Què balles, tu? Nans vells. Nans vells, també. Tu els de les castanyoles. Les castanyoles. Estima que no les tinguem, si no les faríem sonar. Sí? És més compart? Jo faig de ple. De ple? Sí. No et fa por? No. M'encanta. Perquè una de les novedades d'aquest any és el número de plens. Anna, quants plens saltaran aquest any a la Patum de la Llar? Doncs aquest any n'hi haurà 24. 24. I el darrer any, el 2019? Crec que n'hi va haver-hi 19 o 20. Sí. Dani, aquí això va pujant, no sé, ho heu fet de ple o no vosaltres, Dani Carles? I no fa por, perquè a mi mateix jo no he saltat mai a la Patum dels Grans. Jo sí, jo de fet vaig començar de ple. Els anteriors em feia molta por i la vaig perdre firmant-ho amb un paper. Ja m'ha donat un consell, ja sé què hauré de fer. Tu, Carme, no? També? També vas fer aquest pacte o no? No, no. Vas saltar de cop. Sí. I jo també igual. Molt bé. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies, moltíssima sort la Patum del dimarts, que vagi molt i molt bé. Imagino que encara us queda una miqueta d'assaig. Una estona encara. Teniu ara els surts i cavallers una altra vegada? Sí. Ah, bé, els gegants encara no hem fet, que van al pati de dalt, sí. I ens queda una miqueta encara, no? Molt bé. Doncs escolta, molta sort a tots, que vagi molt bé. Gràcies. Mireu, aquí els tenim, eh? La Dolors, que l'altre dia la va veure fent la milla. Avui no fa la milla, avui fa de turc. A punt? Sí, a punt. Va. Que això ja, Clàudia, veus que aquí tothom es prepara pel gran dia que serà el dimarts de Corpus, la Patum de la Llar Santa Maria de Caral. Tothom preparat i una mica amb els nervis a flor de pell. Eric Calderer, seguirem pendents de com evolucionen els assajos de la Patum, que ja s'ha de tocar. Nosaltres el que fem ara és deixar el Berguedà i anar cap al Bages, perquè aquest cap de setmana Cardona celebrarà la segona edició de la Festa de la Sal. Estem parlant d'una festa que serveix per celebrar, per commemorar i per recordar quins són els orígens d'aquesta localitat del Bages. Per parlar-ne, aquí saludem en directe, és el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Cardona, Salvador Campos. Molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda a tothom. Salvador, he dit segona edició de la festa, per tant estem parlant d'una proposta que va néixer en plena pandèmia. Doncs sí, va néixer en plena pandèmia. En certa manera vam ser agosarats, però veníem de molts anys en què convenia fer un canvi a la fira que fèiem per aquest temps, no? Que era la fira medieval, que venia de les fires de Pentecostes d'abans, i com que hi era una demanda ciutadana, en aquest sentit, doncs ja volíem canviar-la i vam dir per què no, encara que hi hagi pandèmia, no? I doncs ens va servir també de llavor per veure si el que volíem proposar anava ben encaminada. I tot i que va ser en plena pandèmia, doncs ens vam donar compte de que sí, de que realment tornar al nostre origen és el que havíem de fer i que, de certa manera, la feia única, no? Perquè una festa medieval, una fira medieval, doncs la poden fer a molts i molts pobles de Catalunya, pel seu passat, no? Però una festa de la Sal no la pot fer tothom. En aquest sentit és el que ens identifica. Tot a punt, perquè el programa comença demà divendres. Sí, ja ho tenim, bueno, gairebé tot a punt, eh? Mai es té tot a punt al 100%. I sí, comencem demà divendres, que és una de les novetats d'aquest any, que en vez de ser només dissabte i diumenge, comencem divendres al vespre, perquè ho fem amb un acte inaugural, que això també volíem potenciar-ho. Un acte inaugural que es fa justament a la muntanya de Sal de Cardona, a dins de la muntanya de Sal, com a símbol, no?, i origen del nostre poble, i farem una festa d'inauguració allà, i allà hi haurà concerts, hi haurà tastos gastronòmics, el que una mica ve sent tot el cap de setmana. Què trobarem? Perquè al llarg del cap de setmana es desplegaran una vintena de propostes al poble, déu-n'hi-do. Sí, la Festa de la Sal, doncs, es basa en quatre eixos, no? El patrimoni, que comptant primer amb el patrimoni de la Sal ja és prou potent, però el patrimoni
doncs, entès amb el sentit ampli, Cardona també n'és un gran exemple en tots els sentits. Dic patrimoni, l'altre eix és comerç, l'altre eix és gastronomia i l'altre eix és cultura. En tots aquests sentits podem trobar, els visitants que vinguin poden trobar patrimoni per descobrir, poden trobar el nostre comerç, tant el local com comerç de parades al llarg de tot el casc històric, poden trobar propostes gastronòmiques i una de les nostres claus, que són les propostes culturals, que estan lligades i ben lligades durant tot el cap de setmana sense parar, una darrere l'altra, doncs ja sigui màgia, ja sigui dansa, ja sigui teatre, ja sigui música i per tots els públics, no? Tant pel públic infantil, familiar, fins al jovent, fins a la gent gran, no? Tenint en compte doncs, que ve l'acte inaugural ja la veia Dixieland, el dissabte a la nit tenim la Mabel Flores i acabem diumenge a la nit amb Renaldo i Clara. Salvador, molt ràpidament, perquè se'ns acaba el temps, un dels titulars d'aquesta segona edició de la festa és que es podrà comprar per primera vegada la sal de Cardona pel consum alimentari. Doncs sí, aquesta és la nostra gran, no? la nostra gran notícia per aquesta edició. Ja es va anunciar a l'edició passada, doncs presentarem per primer cop la sal de Cardona perquè sigui comestible, la presentarem en aquesta fira i a partir d'aquí esperem que estigui a disposició de tothom qui vulgui comprar. De moment ara només la vendrem aquests dies de fira i en els comerços de Cardona estaran a partir de llavors, no? Ara en tenim una quantitat limitada i esperem doncs, anar-la extraient i anar-la preparant per al consum. Mm-hmm. I pel que diuen els experts, és molt bona. I bé, sí que vull dir que, a diferència de la sal marina, no, que és la que majoritàriament es consumeix a totes les llars, i amb el canvi climàtic i tota la contaminació que hi ha, la nostra, com que no ve del mar, estem segurs que no té microplàstics, no? I en aquest sentit és molt pura. Salvador Campos, ho deixem perquè no tenim temps per més. Convidem a tothom qui ens està veient que vingui aquest cap de setmana a Cardona. Que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs a nosaltres el que fem ara és canviar de comarca, deixem la comarca del Bages i anem cap a l'Anoia, tot i que continuem parlant de propostes d'aquest cap de setmana. I és que el Bruc es retrobarà aquest cap de setmana amb la festa del Timbaler. Entre dissabte i diumenge el poble s'hi desplegarà la 21a edició d'una proposta que, com bé sabran, té com a plat fort les recreacions teatrals. Anem-hi en directe, allà hi tenim a la Mireia Guilé. Mireia, molt bona tarda. Em sembla que t'has colat en un dels assajos. A veure que tenim, ho veuen, eh? La nostra companya, la Mireia Guilella, la tenim en un assaig de la festa. Ara sí, Mireia, ara sí que et sentirem, a veure. Sí, em sentiu ara? Ara sí, Mireia. Eh? Doncs sí, som just en un assaig. Un assaig d'una escena que es diu Escena del Timbal i jo prefereixo que vosaltres mateixos la pugueu veure. Veniu i escolteu. No, crec. A tu te'n passa alguna. Què m'ha de passar? Pep, deixa'm estar, si us plau. Perdó, què et passa exactament? Tu ets el timbaler, oi? Sí, correcte. El que li passa és que està enamorat. Jo no estic enamorat. Estàs enamorat? Com un pebró. Enamorat? He sentit enamorat? Isidre, no es pot caure més baix. Calla, què més voldries tu que ser l'enamorat d'alguna d'aquelles noies tan guapes? A Sant Padó no en tenim com aquestes. Vols dir que hi ha cap broquetant amb el cap prou obert com per enamorar-se d'en Gregori? Perdona un moment, Timbaler. Sí. Tu ets el Pol a la vida real, oi? Sí, correcte. I encarnar aquest personatge de Timbaler, que, com et posa el cos? És un orgull? És un orgull pel poble, però jo ho faig sincerament perquè és el que em toca. Si em toqués un altre personatge, també ho faria. A mi el que m'agrada és aquí participar amb tot el poble i fer el que es pugui pel poble. I ara què estava passant? Esteu aquí amb els amics, comentant la jugada, jugant a bitlles... Sí, però són molt romàntics i sempre parlen d'enamorament. Uh-huh. I tu estàs enamorat, eh? Ja descobrirem d'aquí. Tranquil, ja m'ho expliques. Anem a parlar amb el Gerard, amb el director artístic de tot això, de totes aquestes escenes que es veuran aquest cap de setmana. Bona tarda. Bona tarda. Aquesta en concret és l'escena del Timbal, sí. Però n'hi ha més a part. I tant, són 6 en total, vull dir que podem veure aquí tot un repertori d'escenes en diferents llocs del municipi, molt interessants.
I passen més coses durant el cap de setmana, a part de escenes teatrals. Hi ha una fira, tenim una fira, tenim diverses activitats. És una fira que està molt arrelada, una festa molt arrelada. El poble del Bruc està molt animats i després de la pandèmia ja tocava recuperar-la amb tota la força possible. Aquesta llegenda explica com van perdre els francesos davant les tropes catalanes. Sí, sí, és una llegenda, en el fons, també. La història del timbaler té part d'històric i té part de llegenda. Llavors, això encara té aquest punt romàntic tan interessant, no?, de veure aquest personatge com devia ser, com ens l'imaginem, aquest Isidre Llussà, campador. Moltes gràcies, Gerard. Jo, si et sembla, vaig veure la continuació d'aquesta escena. Sí que aquí estan passant coses, oi? A veure... Hola, hola... Res, que aquesta Pàmfila que està enamorada d'un foraster que no... Tothom està enamorat aquí, eh? Sí. Que m'hi veig que treguis al carrer? Com no ens multipliquem per art de màgia, no hi haurà prou mans per empunyar-los. Calla! Què? Els clans multiplicarem. I si féssim creure als francesos que són molts? Què t'empatolles? Pujant pel camí de Sant Pau de la Guàrdia hi ha un lloc on pots cridar i se't sent des d'aquí fent eco. Joana, què dius? Imagina't que toques el timbal des d'allà dalt. L'eco multiplicaria el so del teu timbal i els francesos podrien pensar que tot un exèrcit els està a punt d'esclafar. Va, provem-ho. Vols que hi anem? Desenganya't. Les guerres es guanyen lluitant, no tocant el timbal. Va, Isidre, no siguis tossut. Jo t'ensenyaré el camí. D'acord. Anem-hi. Ets una brocatana ben boja. I això m'encanta. Molt bé. I així és com descobrim que la idea de tocar el timbal doncs, no va ser del timbaler pròpiament, sinó de la Joana, que és una mica potser l'oblidada d'aquesta història, no? Bé, no us desvetllem res més. Veniu aquest cap de setmana, Clàudia, si voleu, a descobrir les festes del timbaler, que ja veieu que tot el poble s'hi volca i es celebra doncs, no només les batalles del Bruc, sinó també l'agermanament entre els pobles. La cosa promet, Mireia Guilella. Segurament haurem convençut a molts i moltes espectadores a venir aquest cap de setmana a les festes del timbaler. Que vagi molt bé. Nosaltres tornem a canviar de comarca. Ara el que fem és deixar la noia i anar cap al Solsonès, perquè avui volem parlar del centenari del músic i compositor Joan Roure i Jané. Una efemèride que Solsona s'ha proposat celebrar d'una manera molt especial, aconseguint que els infants de la ciutat aprenguin a tocar el piano. Ho fan amb l'ajuda de la neta i de la filla del compositor. Ens ho explica en aquest reportatge la nostra companya, la Laia Cerarols. Els més menuts de Solsona i tots els que s'iniciïn en la música ara poden fer-ho a través de les melodies més conegudes de la ciutat de Solsona. Ana, expliquem com neix aquest recull de melodies del mestre Roure. Neix de la demanda dels mateixos alumnes de piano, de les ganes de tocar aquestes músiques, ja que no hi ha cap recull pianístic. I neix una mica d'això, de la demanda i del neguit de la canalla de voler-les tocar. Suposo que és un plus extra pels solsonins i solsonines poder aprendre música, i en aquest cas piano, a través d'unes melodies que són tan seves, no?, i tant de la ciutat com són els balls dels gegants. Sempre és més fàcil aprendre a tocar un instrument a partir de melodies que un ja coneix, no? Meritxell, el que sí que hi havia és un llibre previ a aquest que aquest any heu presentat. Exacte, és a dir, la Trini Mujal fa 30 anys va fer una primera proposta molt interessant. El que passa és que ella, diguéssim, com és molt creativa, va fer unes composicions, diguéssim, per uns altres nivells. Nosaltres llavors vam veure que hi havia potser la necessitat, com diu l'Anna, dels nens més petits. Meritxell, expliquem com està estructurat aquest llibre. Mira, hi ha tres blocs, un que és els passacarrers de Corpus i Festa Major també, un que són els ballets de Corpus i Festa Major i un que és el Carnaval. I després hem anat intentant posar de cada peça el que ens ha semblat que el nen aprèn pròpiament de la tècnica pianística o del llenguatge musical. Mira, la geganta del Manel té una part d'acompanyament de professor, però està feta amb patrons, val? Vol dir que no cal escriure-ho tot. Aquest és una mica més complicat, i llavors normalment ja... però es tractaria de memoritzar aquests patrons, val? Que seria l'acompanyament. I després la part de la melodia, els alumnes han de buscar com són les frases. Un llibre que, a banda de tenir les partitures, també va acompanyat d'unes il·lustracions que donen sentit i unitat a tot el llibre. Expliquem-ho. Sí, les il·lustracions, la veritat és que són molt xules i les ha fet en Víctor Pallarès, i llavors ell, la seva idea és, no sé si ho veieu, és que hi ha una nena pels carrers i les places que va amb un cistell, i llavors de cada element, tant sigui de la festa, per exemple, això és un passacarrers, doncs ella va xiulant, va recollint les notes, no? És a dir, hi ha
amb el gegant vell. Ell ha fet doncs, que la nena tingués un posat, una expressió, i amb el cistellet va recollint la geganta del Manel, va recollint totes les notes que van quedant. Com ho estan rebent els alumnes? Doncs s'ho passen pipa i estan molt contents de poder tocar allò que senten als carrers i que porten tant a dintre i que fins ara no havien pogut fer amb el piano. És un llibre que recull les melodies que en el seu moment va crear el vostre pare i el vostre avi, el mestre Joan Roure, i que surt en un any en què la ciutat commemora el centenari. Què suposa a nivell personal poder recollir aquest llegat adaptat als més petits que segueixen coneixent aquestes melodies? Bé, nosaltres estem encantades que ens hagin donat aquesta oportunitat. És a dir, l'any Roure ha sigut la punta de llança per allò pensar, ostres, per què no fem això, no? Com una segona part d'aquest llibre, ja que ella, com tal diu, els nens demanen, dius, doncs facilitem també en els professors. I jo, que no estic aquí a Solsona, que havia començat en aquesta escola, però estic a Banyoles i a Besalú, doncs a veure, també obrir una mica, no? I que com els gegants puguin sortir del portal, doncs que les músiques del Roure també vagin més enllà, i puc dir-vos que també està agradant molt fora d'aquí, la qual cosa doncs ens honora. I del Solsonès anem cap a Osona, encarem ja la recta final del torn de tarda d'aquest dijous i fem parlant d'esport. I és que ja ho saben que l'esport no hi entén d'edats, i sinó que ho diguin el grup de dones veteranes que han format un grup d'entrenament de futbol a l'UAR Vic. Amb elles hi tenim en directe el nostre company, en Guillem Sánchez. Guillem, molt bona tarda. Estem parlant d'un equip que va començar com qui no vol la cosa, però que ara ja s'està començant a plantejar seriosament a començar a competir. Hola, Clàudia, bona tarda. Doncs sí, de fet, li podem demanar a un dels seus responsables, que és l'Abel Castanyer. Abel, bona tarda. Bona tarda, què tal? Ara em demanaven, no sé si us plantegeu ja la temporada que ve poder competir, no? S'ha parlat això, no s'ha parlat? Ho hem estat parlant, hem d'acabar de concretar-ho, però és que ha estat un boom increïble. En 5 setmanes som de 4 mares que ho van mig organitzar, vam parlar amb el club i acabem sent 34 ara mateix i fa 5 setmanes. Llavors hem de plantejar les que van més per la via competitiva, que potser sí que intentarem fer alguna cosa més competitiu, i les altres per via social. Aviam què podem fer. De moment, per això, el que no falla mai és que cada dijous, com avui, tot i que avui una mica més d'hora del que és habitual, és que hi hagi aquest entrenament, i sempre hi ha alguna cara nova, per aquí, que es va apuntar. Sí, no, cada setmana cares noves, que és l'ideal, eh? I, bueno, des d'aquí també vull aprofitar per dir que ojalà això tots els clubs de la comarca ho intentessin fer, promocionar, per veure, primer, que fa molt club, això, vale? Per la salut mental va molt bé, i a més, si creéssim una lliga social aquí o competitiva, és igual, doncs no hauríem de desplaçar-nos fora. Hi ha moltes de les jugadores que són mares de nens i nenes que juguen aquí al club, per tant, això que deies, encara fa més pinya i més ambient. Sí, molt més ambient. La veritat és que tenim un grup de WhatsApp com teniu tothom, suposo, i només són que agraïments i que rialles i que molt bé, i que des que faig el futbol jo no m'ho pensava mai. Alguna que no havia jugat mai a futbol, que volia jugar a futbol femení, ho ha aconseguit ara amb 40 i pico d'anys, vale? No ho ha pogut fer mai. Vull dir que tot això per nosaltres ja és un premi. Per tant, són tot bones notícies. Gràcies, Abel. De fet, aquí tenim al costat nostre una de les impulsores d'aquest equip. Eli, bona tarda. Hola, bona tarda. Com va començar la idea? Perquè deia l'Abel que va començar com una conversa potser d'aquí de graderia d'un dissabte o d'un diumenge, i heu acabat aquí més de 30 jugadores. Sí, sí, va començar així, amb un comentari aquí a la grada mirant un partit dels nostres fills, i allò, bueno, què et sembla, què podríem fer, podríem muntar un equip de mares, i vam començar-ne a parlar amb les mares dels equips de les meves filles, i d'aquí va sortir, bueno, això, i som 30 i pico al final. I ara no falleu cap dia, i a més em sembla que ja el cap de setmana passat amb els primers partits entre vosaltres també, per tant, això tira endavant sí o sí. Sí, sí, la veritat és que els dijous els esperem amb candeletes, és com la nostra cita de la setmana, i sí, dissabte passat a la tarda vam fer un triangular entre nosaltres, que ens ho vam passar molt bé. El bon rotllo tampoc falla, oi, aquí pel que veiem? No, molt bon rotllo i ganes de passar-nos-ho molt bé, molt riures, i la veritat és que molt divertit. Doncs una iniciativa, gràcies, Eli, que compartim també amb altres de les jugadores que estan aquí entrenant, que estan aquí fent un rondo. Anna, vine cap aquí, va.
tu, Anna, ho hem d'explicar bé. Tu, Anna, ja havies jugat fa molt de temps i ara t'has tornat a enganxar. Com és això? Sí, fa 40 anys, llavors un dia fent conya amb l'Abel, em va dir, va, que un dia ho farem, que un dia farem un equip, que no sé què, no sé quantos, de cop i volta em vaig trobar, doncs, amb un grup de veteranes, de joves, i, bueno, molt entusiasmada, la veritat és que sóc la més gran, que ho podeu veure, però em sento molt, molt acollida, hi ha molta cohesió, moltes ganes, ja hem començat a fer algun partit, aquest cap de setmana juguem dissabte i diumenge, i el més important és que els entrenadors ens saben manegar. Sembla que tinguin, doncs, com una mà dreta amb les dones, perquè jo havia jugat altres vegades i a vegades, doncs, sí que el tema dels entrenadors costava una mica, costava, el tema del feeling, i en aquest cas, un 10 a l'OAR. La meva filla també hi juga i estic molt contenta. Per tant, tot són bones notícies, Anna, de moment? Per mi sí. I cada vegada va entrar més gent, vull dir que és important. Jo ja tinc 3 persones que volen entrar, vull dir que molt bé. Doncs el que farem, Anna, si et sembla, és col·locar-nos els dos a dintre el rondo. Perfecte. Sí? Doncs va, sí. Clàudia, jo el que faré és acomiadar la connexió. Agafarem una pilota, ens col·locarem aquí al rondo i a veure si em treuen o si d'entrar dintre. Que vagi bé. Que vagi bé, Guillem, tot i que ja sabem que tu ho faràs molt bé, perquè això del futbol se't dona bé. Acabem, ja ho veurem, aquestes imatges d'aquest entrenament en directe des de l'OAR Vic, d'aquest equip de dones veteranes, mares, moltes elles, de nens i nenes que juguen a l'equip i que han decidit formar un equip. Ara el que volen és, i el que es proposen, és començar a competir. Nosaltres ho deixem aquí, tornarem demà divendres, serà com sempre en directe i a partir de 2:15. Els esperem aquí al torn de tarda. Que vagi bé.